Quan van entrar a primer l'ESO a l'institut, com no coneixíem quasi ningú... Arribes i dius, què faig així? Quines persones van a combinar bé la meva personalitat? Necessite conèixer a gent. Fem una pluja d'idees i vam pensar, vale, i què fem per ajudar? Es va crear Aula Amiga. És una pàgina web on les noves persones benvingudes al centre poden respondre preguntes pels seus gustos o aficions, conèixer a nova gent. Tu escaneges el QR, et porta a la pàgina web. L'economia del bien común, l'economia que aporta a la societat. L'objectiu del nostre projecte és ajudar a les persones noves que s'integren en l'institut. És important treballar l'economia del bé comú perquè hi ha una sèrie de valors que potser s'estan descuidant molt. Sí, s'ha de produir, però no de qualsevol manera. Buscant aquest creixement sostenible, sent una mica més respectuosos en el medi ambient. Un grup que tu et sentissis còmoda i tal. Als alumnes els ha resultat molt gratificant. Vam tindre que repetir la gravació. Un muntó de vegades, A vegades perquè sí. Va ser molt divertit, la veritat, gravar el vídeo. El 4, caliente. Escanea nuestro QR. I he vist molta participació per la seva part, he vist que és una cosa que han fet ells. Aula Amiga, la web que orienta i en l'institut la guia perfecta.